l'estatut que al final no importa la comunitat? M'agrada que facis aquesta pregunta, perquè no és simple. Hi ha hagut diverses versions i, per exemple, n'ha parlat el Santi Izquierdo, n'he tornat a parlar jo al matí, i no és que aprovin un estatut, comença amb la llei Maura, la llei d'administració local de Maura, on es parla per primera vegada que les províncies se poden unir en mancomunidades, i això ja genera refús. Però al principi es parla únicament d'una unitat administrativa. Però això s'ajunta amb el moviment de solidaritat catalana, el fet que arriben 40 diputats de solidaritat catalana. Es barreja, doncs, que la Lliga, amb un jove Cambó, comença a negociar amb els mauristes la possibilitat que aquesta mancomunitat serveixi per atenuar les tensions socials a Catalunya. Quan cau Maura pels fets de la Setmana Tràgica, pugen els liberals. Els liberals al principi no en volien sentir ni parlar, però després el Canalejas comença a pensar: home, si és una descentralització administrativa i amb això ens estalviem una nova Cuba a la península, doncs igual va bé. Quan finalment el Canalejas ja ho té decidit, i amb divisions internes, no, els liberals, dintre de la seva facció del liberalisme, perquè el liberalisme no és un partit, són una suma de partits, hi ha en Canalejas, hi ha en García Prieto, hi ha en Romanones, i algunes altres tendències. Tots es diuen liberals, però estan a mata de goll entre ells. I moltes vegades són gairebé dinasties, com per exemple en Maura, que era un exliberal, es casa amb, com es diu el de Valladolid? Amb... amb un polític de Llonces, i la seva família política se'n van tots al partit Camazo. El Camazo i els gamancistes, que són una família del Partit Liberal, doncs decideixen passar-se en bloc al Partit Conservador. Quan Camazo es mor, Maura, que està casat amb una filla del Camazo, passa a ser el líder dels gamancistes, i que es transformaran en mauristes. Però el García Prieto, per què és un líder liberal? Doncs perquè està casat amb una filla del Montero Ríos, i el Montero Ríos és el cap d'una de les famílies del Partit Liberal. Quan es mor, el seu successor natural és el seu gendre. I així funciona la política espanyola del període. En aquesta conjuntura, doncs, quan el Canalejas mor i tornen a pujar els conservadors, doncs arriba un moment que què hem de fer? Tornar a entrar en una discussió, aviam si cau un altre govern per la qüestió catalana? I finalment els conservadors firmen un decret llei dient que aproven les comunitats en genèric i administratives, però els únics que es posen d'acord per posar en marxa una comunitat són els catalans. I llavors hi ha el problema d'una mancomunitat que no té diners, que només és administrativa, que no li deixen fer res i que li han legislat tot en contra, i un Prat de la Riba primer i un Puig Cadafalch després, que més o menys salta la llei a la durera tant com pot. Més o menys. No sé si t'he contestat. I el 17 intentaran reformar la Constitució espanyola amb l'Assemblea de Parlamentaris, no se'n surten. Intentaran crear un estatut d'autonomia el 18-19, no se'n surten, i és quan arribarà la dictadura de Primo de Rivera. Però tot plegat permetrà que hi hagi el canvi, que quan es fa el pacte de Sant Sebastià el 1930 i arriben els partits catalanistes i diuen condició de la república que hi haurà un estatut d'autonomia, doncs entre els republicans no hi ha dubtes. Naturalment que ha d'haver-hi una autonomia com a mínim a Catalunya. Però perquè és un procés. Però tornem-hi. Com he dit aquest matí, els de solidaritat, els catalanistes, els nacionalistes que van al Parlament el 1907, no n'hi ha ni un que sigui favorable a la llei d'administració local. No volen una mancomunitat, el que volen ells és l'autonomia. Via home rule o el self-government. És el que ells volen, que no és contradictori. I tornem-hi. Com explicava el professor Enrico Soler de Cal, si un es mira Lincoln des de la perspectiva nord-americana és un unitarista de pedra picada. El senyor que va fer aquesta biblioteca, perquè els calés eren d'Arús, però el senyor que va fer aquesta biblioteca és Valentí Almirall Llòser. I Valentí Almirall Llòser tenia com un sant, i és el pare del catalanisme polític, a un tal Abraham Lincoln.
Què passa? Que no en tenia ni idea del que havia fet Abraham Lincoln. Sí, home, si llegia en anglès i en alemany, ho sabia perfectament. Però és que si a Lincoln li presenten a Fernando Soldevilla, des de la perspectiva de Fernando Soldevilla, Lincoln és Calhoun. Perquè els Estats Units d'Amèrica és un estat compost, és un estat descentralitzat. I Espanya era un estat centralitzat. I aquesta és la diferència. I el que no fa Lincoln quan guanya la Guerra Civil és transformar els Estats Units en un estat centralitzat. Ho podien haver fet, però no ho fan. Bé. Ho podien haver fet. No, els republicans radicals que controlaven el Parlament i vaja, allò, fer un... Allò que s'ha estat una altra guerra civil al nord. Era impensable. És un sistema federal. És un sistema federal. Per això, allò, un nord-americà, és l'Estat. Texas. L'Estat és Catalunya. Allò... I el conjunt? Com dieu això? Ah, això és el govern. Tot el vocabulari és a l'inrevés. És el federal government. And the states són els estats. Sí, però la nació és la nació americana, no? Sí. No és la nació. Si utilitza el concepte de nació, si utilitza el concepte d'imperi. Fins a mitjan 19 que el concepte d'imperi s'abandona. Però s'utilitza nation, people i state. Nation, people, governments com a sinònims. Allò, nació vol dir estat en el llenguatge nord-americà. I per tant en diran the Spanish nation. Allò, i si en dubtes, prova. Allò de Spanish Nation sense dubtar-ho. I suposaran que està una mica a l'oest de Venezuela. S'ha carregat aliança amb el republicà.
republicans i amb els socialistes per primera vegada a les eleccions de 1910 a Maura, i aleshores allò Romanones ho estira i aleshores fa el que farà sempre, dir, un vot, jo soc un demòcrata, i un demòcrata com jo, aquestes circumstàncies no pot funcionar, per tant dimiteixo i deixa allò tot el plantat. Aleshores el rei, estem al 13, el rei pot cridar a Maura, però si crida a Maura és tornar a l'hivern del 9-10. Per tant, no és possible. Per tant, crida el segon del partit, el que és conservador de veritat i no, com ha explicat Josep, un nouvingut com Maura, nouvingut brillant, don Toni, que parla català, o mallorquí, si voleu dir-ho així. I aleshores el partit liberal ha quedat totalment trencat com bàndol parlamentari. Ara el partit conservador queda partit pel mig. Això a qui li dona avantatges? Li dona avantatges al rei, que per molts testimonis té un projecte de protagonisme personal i la Constitució li permet, perquè si hi ha partits petits, qui té el poder de cridar, el poder moderador de la corona, és ell qui crida i forma. Si hi ha partits petits, més poder del rei en fer combinacions. Si hi ha partits petits, ja ho heu vist, el màxim que se'n pot aconseguir des de Catalunya són uns 40 diputats. Aleshores, allò, si es trenquen els grans bàndols de 200 plus, i tens blocs de 40-40-40, els catalans poden jugar. De l'altra manera no poden jugar. Per una altra banda, és a dir, això és l'explicació de l'any 13. L'any 13, Dato arriba i Dato pacta amb Cambó i es fa una solució. I es fa una solució política, com es fan totes les solucions polítiques, d'avui per a d'aquí 2 mesos. I què passarà d'aquí 3 anys? Ni idea. I s'improvisa sobre la marxa. Està d'acord el rei, està d'acord Cambó, està d'acord Dato. Mal està més cabrejat que la mona i els liberals estan que es treuen per les parets. Cap problema. El que passarà el 23 és que, a veure, allò, no és que Puig parli amb Primo, és que es convoca per fer una mancomunitat gallega. És que es convoca per fer una mancomunitat andalusa. I la Lliga ha estat des del 14 i 15 endavant pagant per construir partits regionalistes arreu d'Espanya. Què passa? Que quan fa la maniobra, el gran error de Cambó, ho plantejava ahir Isidre Moll, que té raó, i juga la carta que han iniciat Macià i Domingo del novembre-desembre del 18, jugar la carta de l'Estatut Integral, Cambó s'hi sent obligat a liderar aquest front. Comparteixen traïdors en de Madrid, és a dir, el criteri Soldevilla es generalitza, demostra que Soldevilla tenia raó, entre cometes, i per l'altra banda tots els altres regionalismes que Cambó ha estat mimant durant anys, esperant allò, resultats a les eleccions de febrer del 17, que no rep, ara rep la reacció contrària. Tots diuen no a l'autonomia catalana, perquè si els catalans pensen rebre això, nosaltres ho volem tant o més. I l'estat de les autonomies és el resultat d'aquest procés. 90 anys més tard. I si ara no funciona, és perquè hi ha un desacord entre les entitats creades. Entre mig hi ha hagut 30.000 dibuixos sobre com s'haurien de fer les regions del conjunt espanyol. Però el 12-13 es desmunta el sistema de partits
constitucionals a partir d'aquest moment. No hi ha manera de portar endavant un sistema legislatiu que funcioni. Dato s'inventa una cosa que s'hi treu de la mànega, que és governar amb vacances parlamentàries. Tu veus els volums del diari de sessions de Corts i són així. I de cop i volta arriba Dato i són així. Són així i un volum. Convoca al desembre del 15, allò, tothom ja ha pres la lliçó, i diu, no podem. Allò, tu estàs fent xantatge. Dius, allò, vas fent decrets llei i aprovant-los, i ara demanant que nosaltres et recolzem, ni somiar-ho. I a partir d'aquest moment tens el ball tràgic de Romanones i García Prieto, fent alternativa del Gordo i el Flaco als liberals, i tens Arato i Maura. I això fa que no hi ha programa legislatiu durant 10 anys. Per tant, quan arriba Primo Rivera, un dels acudits, i no ho he insistit, la sessió que ha fet al migdia, Josep, és l'escombriaire recollint-ho tot. L'escombriaire recollint-ho tot a la Campana de Gràcia o a l'Esquia de la Torratxa, no recordo quina, és collonot, Primo de Rivera, tot allò que ens està traient del mig. Va, 3 setmanes després imposa censura de premsa i aquests mateixos setmanaris es mostren cabrejats com poden. Però el joc, vol dir que el joc constitucional es desmunta. I els jocs constitucionals són desmuntables. Com sospito tràgicament que estem veient. Però tornar-los a muntar? Per tornar-los a muntar? Costa molt. Sí, va, jo com li he dit, no sé si em sembla que també vas dir, no, Enric, que en el fons el govern del Dato intenta que hi ha una bona relació, no?, amb la Lliga, té el paper una mica, no sé si es pot equiparar, no?, que faria l'Azanya a la República amb Esquerra, no?, de dir, bueno, aquí s'ha de votar l'estat d'autonomia per Catalunya perquè necessitem, és un context diferent, no?, però també potser costa d'entendre que si donés la comunitat, si ens fixem en l'obra que va fer després la comunitat, però que això no se sabia com seria la comunitat. No se sabia si faria una obra que després... Home, Rivera diria... Sol de Villa està dient que sí. És que ara està... Des de Madrid sí que s'ha dit. Des de la visió negativa de Madrid sí que es veu. Però potser en aquell moment pensava, bueno, faran aquí una mena de tinglado de 4 províncies i faran... No poden fer més, no poden fer més del que poden fer. Però vull dir que no... Que és el que jo explicava que tenia en funció del home rule. És a dir, el home rule et limita... La regla de Dillon diu que no pot una entitat inferior no pot fer allò que una entitat superior marca. Llavors, després d'això, doncs resulta que hi ha alternatives. Les alternatives depenen de condicions. La política es fa a molt curt termini. Allò, fas les coses allò, a veure què passa, però si estàs mirant a 6 mesos vista, ets un home d'estat. No hi ha una capacitat. Llavors no hi ha una manera de controlar les variables. I perquè, clar, aquí se'n solten algunes variables, perquè hi ha la guerra d'Àfrica, hi ha l'anual, hi ha l'informe Picasso, etcètera, etcètera. Quan això s'ajunta... O sigui, és que el que has dit tu... Va ser per això. Va ser per això el cop d'estat. I pel pistolarisme, no? Més cap al nacionalisme. Home, tot hi juga, perquè clar, si et creus el Cambó, el Cambó diu que ell dona suport. És que no hi ha hagut producció legislativa a Espanya des de l'any 12. No s'estan fent lleis. El Parlament ha de funcionar per fer lleis. Allò s'està operant ocasionalment amb decret llei. La gran oportunitat és l'oportunitat de Cambó l'any 17, passa a altres països europeus, que és treure el poder al rei, d'aquesta manera limitar el poder dels militars i fer una Constitució autèntica, perquè insisteixo, la Constitució del 76 és molta xerrameca sobre què passa
amb un rei de 16 anys, que té dues germanes més grans. I la resta, allò, la pràctica habitual. No hi ha normativa. Per tant, això s'està esperant. És que la CNT, el 17, diu, reforma constitucional. La CNT! Tertúlia i... o ho deixem aquí. Jo crec que toca deixar-lo aquí.